Hola, bona tarda. Avui farem cloïsses amb salsa verda. A mi aquesta recepta m'agrada el que és la petxina, la xirla, que és més petiteta, m'agrada més, però bueno, tinc cloïsses, he tingut 4 hores en bol, amb aigua i sal, perquè tregui tota la brossa, o sigui la sorra, i després això s'ha de filtrar. I què necessitem? Necessitem ceba, alls, vi blanc, que és molt bo, foscosot, però no en tenia de molt clareta. També es pot fer amb cava, que queda molt bo. Però jo això amb la gambes, aquí, amb aquest vi triomfaré. No tinc... posaré aigua, no tinc brou de peix, demà en faré, però avui no en tinc i sempre en tinc al congelador, però avui no en tinc. Posarem aigua, necessitem julivert, sal, farina i pebre. Vale? Comencem la recepta. Una cosa que després a sota posarem els ingredients. La recepta aquesta serà 1 quilo de cloïsses. Vale? I jo vaig avançant i després ja posaré la recepta, tant a baix com escrit. Va, tallo ceba. Oli d'olivera. Perfecte. Aquí la ceba, que està tota triturada, no cal apurar tant com un sofregit. Vale? Ara hi tirarem l'all. La meva filla que ens està ajudant. Molt bé. La Laia. Tira, tot. Una de les coses del confinament, al cuinar, doncs els nens poden ajudar a aprendre. I la Laia li agrada molt cuinar i m'ajuda. Tot. Així. I ara remena. No, amb la fusta sempre. Així, en cercle. Així, en rodones. Rodones, així. Brillo. Molt bé, Laia. Ja l'all. No, apurar molt no, Saps que el sofregit apurem, però aquí no cal, Perquè després fa una altra reacció la ceba i l'all, que és el que volem és aconseguir un aroma diferent que el que és el sofregit, Ara tirarem les cloïsses. Tira, Laia. Molt bé. Que estan obertes perquè les he escaldat, que no ho he gravat, i farem una mica d'aigua amb el del vapor, que ho hagués pogut tapar i ja està, però bé per avançar perquè estic fent altres coses també i així ens avancem. I ara hi tirarem el que és la farina blat de moro, el que és maicena. Tot per aquí, Laia, reparteixo tot arreu. Avant, sense por. Així. Vas com amb la cullera. Sí, amb la pala. Sense por. Després ja ho aprofitarem ja. Vale, tirem i la fregirem una miqueta perquè no quedi crua. Després amb el bullir no queda crua, però m'agrada a mi fregir-ho una miqueta. I ara va el que és el julivert, s'ha de fer una pilota, si pot ser fresc millor, perquè si no, i picat i posat a la paella per no perdre l'aroma.
vale? I no picar gaire, només una miqueta perquè doni més aroma. Vull explicar un truc que ara jo al jardí no en tinc de julivers, aviat un mes en tindré, i quan el compro bueno, es passa a seguir. Una manera de conservar molt el julivert és amb un pot de vidre, posar-lo a dins, tancat, sobretot tancat, port no, dir tancat perquè no entri l'aire, i a la nevera, i us conservarà més. Ja està. Hem tirat, tenim fregit la farina i el julivert també hi és, i ara hi tirarem el vi. Foli. Sense por, mig o mig. I ara l'aigua. Hauríem de tirar caldo, però perquè no en tenia, doncs, no he tingut temps i tiro una mica d'aigua i no passa res. És l'aigua del vapor de les cloïsses, perquè ho he adelantat, i ara això que faci xup-xup. Ho remenem bé, que la farina serà el que farà, produeix el vi i l'aigua. I aquesta recepta és molt important, això ho faig avui per demà. O sigui, menjar al vespre està bona, però és millor l'endemà. És molt important, Aquesta és la textura que ha de quedar. I ara ja baixem el foc, aquí queda una miqueta, i que tot això descansi, i demà ja ho acabem de reduir. I ja us passaré una foto de la presència. Aquest és el resultat, això és el que dinarem avui. Bueno, dinarem, això serà el primer plat. Ja dic que a mi m'agrada més la xirla. M'agrada més la xirla a gust. Però, bueno, no en tenia cloïsses perquè la setmana passada tenia que fer unes paelles d'una gent amb una festa d'aniversari, com sabeu com faig. I dic, noi, s'ha de buidar el congelador. Bueno, és el que es tracta d'aquests vídeos, no? D'aprofitar el que tenim a la nevera, si podem anar a comprar alguna cosa fresc millor. I bueno, però mira, avui ens posem això que benvingut serà, vale? Vinga, fins la propera. Avui faré pa. A veure si sóc a temps de penjar-ho, però no, perquè necessita 12 hores de repòs i... Però bueno, demà ja ho faig demà. Vinga, bon profit.